i sons tradicionals de la Mediterrània i dels Balcans fusionats. És la proposta de Besarabia, un grup creat ací a València per tres músics d'origen divers i que ara presenten el seu últim treball. Es diu Animal Republic i està inspirat en la vida dels animals. Inspirat en les músiques tradicionals del Mediterrani per a transportar-nos fins als paisatges sonors de la península balcànica. Així és el so de Besarabia. Una combinació perfecta de tres llenguatges musicals que es fusionen per a crear un estil propi. Jo he traït un poc de música klezmer. Eva ha traït més àrabe, mediterrani. Jaume ja ha traït més música turquia, creta. I que culmina en l'últim treball, Animal Republic. Fins ara havíem agafat composicions tradicionals i les havíem tornat a fer a la nostra manera, però ara hem composat tres les nostres pròpies composicions, llavors sí que ja és un triangle perfecte. Composicions creades combinant els sons balcànics amb lletres valencianes i elements més moderns. És algo que hem fet nosaltres ara mateix. Ho entenem més com a música contemporània amb les seues arrels. A l'octubre actuaran al Xera Festival de Músiques del Món i a València des del cicle Cultura als Barris. Però de moment, i per anar fent boca, es regalen una mostra de la seua oreneta.